La plataforma en defensa de la sanitat pública anima la ciutadania a denunciar la desatenció, els retards i la manca de recursos als hospitals i als centres d'atenció primària. Cal denunciar-ho, diu, perquè suposen una clara vulneració dels drets individuals, sovint amb el pretext de la Covid-19. La plataforma considera que això passa quan s'incompleix el termini de 48 hores per tenir hora al metge de capçalera o l'especialista, o si s'és atès telefònicament en primeres visites, atenció a malalts crònics o diagnosis. També quan s'ajornen proves o controls de manera reiterada o si es detecta falta de personal sanitari o de recursos materials. Se'ns va tota la fúria per la boca, però no endeguem coses pràctiques. Inclús hi ha molta gent que va a una manifestació i, en canvi, s'oblida que el primer lloc on ha de dir les coses és el taulell del centre d'atenció primària o de l'hospital. I nosaltres diem és que si no atenen una malaltia en el seu principi, tot això el que fa és encarir el tractament. Per tant, també no ens creiem lo de que no hi ha pressupost per atendre la gent, perquè el que estan fent és encarir el sistema i no atendre la gent. El full de reclamació cal demanar-lo al CAP o a l'hospital i és important explicar-hi bé els motius de la queixa. La plataforma aconsella acabar l'escrit fent CatSalut responsable de qualsevol patologia greu derivada de la desatenció o l'incompliment de terminis. Un cop complimentat el document, cal enviar-lo al Servei Català de la Salut, que ha de respondre en un termini de 15 dies. La plataforma en defensa de la sanitat pública atén qualsevol dubte i també s'ofereix a tramitar les queixes.